L'experiència de comptar amb voluntaris és brutal, funciona molt i molt bé, és gent superautònoma, gent molt motivada, gent que continuem necessitant a dia d'avui. He viscut dos voluntariats i ha sigut el més gran, el de Nadal, i després el de Sant Jordi. Nadal 2021 va ser tot un èxit, vam aconseguir embolicar moltíssims regals, gent que transcrivia les cartes, anava a comprar regals, li posava moltíssima il·lusió. I després, en aquest any, 2022, Sant Jordi, també tot un exitazo, van vendre moltíssimes roses i sobretot ens ho vam passar pipa. Es una experiencia muy bonita y muy enriquecedora. El compartir espacio y tiempo con personas voluntarias que están allí porque quieren ayudar y porque quieren aportar su granito de arena. Para mí, pues ver eso motiva mucho y es muy bonito. Y además, considero que nuestros niños y niñas que están con las voluntarias se lo pasan muy bien y que pasan a ser parte importante en la vida de ellos y de ellas, ¿no? Entonces, estamos súper contentas. Amb persones voluntàries m'ha ajudat no només a l'organització i la dinamització de les activitats, sinó també en l'aportació de noves idees i noves perspectives que m'han fet créixer com a professional i també han fet créixer el servei. Així que des d'aquí vull agrair a totes aquelles persones que han dedicat el seu temps a ajudar-nos i col·laborar amb nosaltres. Lo que más me gusta de ese voluntariado con IRES es la flexibilidad y la adaptabilidad que tienen, ya que se adapta perfectamente al horario y al tiempo de cada persona. Y también me gusta sentirme útil y el poder realizar diferentes actividades y también sentir que estamos ayudando a los demás, que le estamos dando un apoyo gracias a este voluntariado. Jo vaig estar fent de voluntària a Mires el dia de Sant Jordi. La veritat és que va ser una experiència molt gratificant. Qualsevol voluntariat ho és, però si a més ho fas amb bona companyia i veient la il·lusió que hi posa tant el personal com tots els voluntaris que formem part d'aquest projecte, doncs encara ho és molt millor. La veritat és que hi vaig anar amb la meva filla i les dues estem desitjant poder tornar a fer un voluntariat amb vosaltres. Avui no podem estar aquí, però segur que en properes ocasions hi serem i seran moltes més les vegades que farem de voluntaris amb vosaltres. De veritat, fer de voluntari és una cosa que omple moltíssim. Per resumir, les dues coses o les dues raons més importants són el fet de fer alguna cosa per ajudar els altres en aquesta societat últimament tan individualista i una mica deshumanitzada. Escolta, jo amb els meus principis tinc molt clar que es té que ajudar els altres i els tenim que ajudar i és una manera de fer-ho. Humil, però jo aquí estic. I després per una qüestió personal, escolta, fer coses, conèixer gent, després d'aquesta pandèmia terrible que ens ha tingut a tots tancats i hi ha altres coses, però ja un altre dia o d'alguna altra manera ja les faré saber. Bueno, lo que me agrada de ser voluntaria es que me da la oportunidad de ayudar a personas y a familias en situación de vulnerabilidad y así poder poner un granito de arena para que este mundo sea mucho mejor. Gracias a la Fundación, porque es un ayúdame para poder ayudar y así se hace una cadena de favores alucinante y de verdad hace que todo eso sea un círculo de beneficios para todos. El que més m'agrada de fer voluntariat en l'IRES és que he descobert un món nou, per dir-ho d'alguna manera. Un espai on fer voluntariat i activitats per nens i d'altres caires i m'he sentit molt còmoda perquè me feia molta il·lusió estar amb nens per preparar-me per un futur o per el que fos i ho he aconseguit i ens hem divertit molt, hem jugat molt i a part tenen un espai increïble on se pot dur a terme moltes activitats i molts de jocs i així ho hem fet.